La fuita del Partit Socialista del regidor Joan Aznar ha precipitat el trencament del pacte de govern a l'Ajuntament de Felanitx. L'edil ha abandonat el grup socialista, però es nega a deixar l'acte de regidor i també vol continuar gestionant les seves àrees dins del govern municipal. Intentaré per totes les maneres que aquest pacte que teníem, encara que hagi de ser en minoria, bueno, també depèn dels altres socis de govern, a veure quina és la seva postura. Però jo, evidentment, vull seguir fent feina per Felanitx, que és el que vàrem venir a fer. El PSOE, però, li exigeix que abandoni l'acte de regidor i demana al Balda del Pi que el destitueixi com a condició per seguir com a socis de govern. El que no acceptarem d'aquestes maneres és governar amb un transfugi, això ho tenim claríssim. A part, tenim signat un pacte antitransfugisme i que no ho permet. Però el Balda del Pi, Jaume Montserrat, diu que no el traurà del govern. Reconeix que el pacte s'ha trencat i aposta per renegociar-lo o fins i tot governar en minoria. S'haurà de xerrar a veure de quina manera s'ha de refer aquest pacte, independentment dels components que evidentment el formin, i no allargar-vos aquesta situació que ja crec que la gent mos demana clarament que se tanqui d'una vegada. Postura que comparteix el bloc. El que hauríem de fer és seure-nos per tornar a recomposar un pacte que pogués donar l'estabilitat a l'Ajuntament de Felanitx. Segons el pacte que tenien signat, el PI assumia la valia els primers 2 anys de mandat i el PSOE els altres 2. Ara, però, tot està en l'aire i condicionat a les reunions que mantindran els 3 partits els propers dies.